Bueno, fa 5 anys estàvem justament aquí, manifestant-nos per primera vegada a Barcelona, i recordo que hi havia tanta gent que no ens podíem ni moure del puesto. Estava davant del Pantheon quina hora i no sabia què fer perquè no em podia moure. I què vaig fer més millor que fer una cançó que se diu La Mani, i que fa de la seva manera. Podeu cantar amb mi si voleu, podeu agafar-vos de les mans a la tornada, que segur que vos sona, fa així.